la cua i això és el cap. Val, ja està clar. Això no està gaire apretat, que un moment està fàcil, ho hem de treure i... Ara veiem una cosa, anem a buscar una de aquí, ja n'hi ha alguns, no? Un d'aquests, més millor. Vale, tots els reis, no tenim cap rei. Vinga. I 2, 4, no hem dit? Protecciones que se lo tiene que hacer. Vale, pues las protecciones que farem o sea, el portó marxarà d'allà, se quedarà la víctima sola i la víctima vindrà aquí i la hem de baixar aquí.